Joana? Hola, Gemma. Hola, què tal? Molt bé. Mira, aquí fent un cafè, És la mare del Manel. Et presento la Paz. Hola. Hola. És la meva parella. Que bé. És la meva exsogra. Ah, Sí. encantada. Igualment. Ara feia temps, no?, que no coincidíem. Sí. Doncs m'alegro de veure que estàs... Vull dir, d'això, que estàs bé. Gràcies. Ja em tocava, oi? Sí, esclar. I ho estic. I tant que sí. L'amor hi ajuda. Que bé. Que bé. Nosaltres anem a demanar... M'alegro de veure't. Jo també. Adéu, Gemma. Adéu. Adéu, que vagi bé. Adéu. Demanem-ho per emportar i sortim d'aquí, sisplau. No acabo de veure l'Andreu amb aquesta noia. La separació va ser de lògica natural. Has vist la cara que ha fet? Has deixat descol·locada. Se m'ha notat molt. No, vull dir, has estat molt natural. Però que no ho sabies, que era lesbiana. És que abans no ho era. Ah, si ha tornat de cop i volta? Jo què sé. Potser tot el que li ha passat aquest últim any, no sé. Tu t'hi has recreat, Jo? L'amor hi ajuda? No, ho he dit perquè és el que penso. L'amor ajuda a estar bé. O no? Em sembla que ho hauries d'explicar a tota la família, per evitar situacions incòmodes com aquesta. Mira, tothom que m'importa ja ho sap. L'Andreu i el Manel. Al Vicenç també li hauries d'explicar. Ai, quina mandra, per favor. És que li acabarà arribant i serà pitjor. O sigui que hauré de tenir la conversa, Em temo que sí. Ja, se'm fa un nus a l'estómac només de pensar-hi. Però quan m'imagino la cara que posarà quan ho sàpiga, em venen ganes de riure. És que a veure, si m'ho ha dit així tan tranquil·lament, és que hi haurà on saber, no? Suposo. Per què no m'ho han dit? A veure, que l'Andreu no m'ho digui encara, però és que el Manel... Per què no li preguntes? La Joana per mi sempre ha sigut un referent, una dona plena d'energia, tan forta, tan oberta. No sé, és que jo crec que ara s'ha passat de progre, ja. Què? Res. Has agafat. M'agradaria que aquest cop li sortís bé. Es mereix ser feliç i estar tranquil. Tots ens ho mereixem. Sí, esclar. Jo tinc novetats. Sobre què? En la línia del que parlàvem. Doncs m'ho expliques, si vols. Àvia, només en quedava un i se l'ha quedat l'Alba. No, home, no, que n'hi ha més al nostre estatge. Anem. No marxis encara, que et vull explicar qui ha fet els flams. Què? És bo? Boníssim. Me'l deixes tastar? Sí, però poquet. Sí que és bo, sí. Avi! L'àvia ha arriscat i s'ha donat un cop al cap amb la tauleta. Tranquils, que no ha estat res. Només ha sigut un cop. Quina relliscada. Més tonta. Vine, seu aquí. A veure. No tens sang. Et sortirà un nyanyo i para de comptar. Què són aquestes cares? No sé, ha sigut un accident. L'altre dia també anar a buscar un got. Joana, què tens? Joana, què passa? La seva única preocupació era que els nens estiguessin tranquils.
S'han espantat molt, no? I jo també, no et pensis. Quanta estona fa que dorm? Deu fer uns 40 minuts. Jo és que he de fer una cosa i no sé si marxar o esperar que es desperti. I això que avui la retinguin és normal? Sí, és una qüestió de protocol. Quan hi ha hagut un traumatisme cranioencefàlic, normalment els tenen en observació 24 a 48 hores, i a més si hi ha hagut una pèrdua de consciència, és per si de cas. Per què? Què podria passar? No, res, perquè les proves a la mare li han sortit bé, no hi ha cap problema. A vegades es desperten una mica, no sé, desorientats i que no se n'en recorden d'algunes coses i ja està, sense importància. Què hi ha tan interessant a la finestra? Ei, no res. Què, com et trobes? Una mica grogui. Sí. I no sé, desorientada, suposo. M'han de fer més proves, avui? No, ja està. Demà al matí passarà la doctora i si tot continua igual, doncs t'enviarà cap a casa, ja està. Com es deia la doctora? Doctora Bisbeni. Això, Bisbeni. Escolta, els nens ja saben que no tens res greu. Marona, jo he de marxar, però després a la nit tornaré a fer-te una visita per veure com et trobes. No, home, tranquil, no cal que tornis fins demà. Segur? Sí. Tu et quedes? I on vols que vagi, el pesat de ton pare? Sí, jo em quedaré una estona. Doncs me'n vaig, eh? Adéu, fill. Qualsevol cosa em truques, eh? Sí? Apa, adéu, pare. Demà et queixaràs tot el dia de mal d'esquena. Per què? Home, si has de dormir en aquesta porqueria de butaca... Que vols que em quedi amb tu? Quina pregunta més ridícula. És la teva feina. Què vols dir que és la meva feina? Coi, la d'un marit. Quina feina, diu. T'han dit si puc prendre res pel dolor? T'han donat un calmant fa una hora. Doncs haurem d'aguantar. Et fa molt de mal? Emprenya. Qui fas tan lluny? Vine aquí, home, vine. Sempre tens les mans fredes. On són els anells? Què? Les aliances? Ah. Normes de l'hospital. A tu també te l'han fet treure? No, jo me l'he tret per solidaritat. Què et passa? Que estic greu i no m'ho vols dir? No, estàs bé, estàs molt bé, t'ho prometo. Te'n recordes del viatge a Nepal? Sí, tot just m'acaba de jubilar. Va ser sensacional. Ara hi tornaria. A tu t'agradaria? Reservaríem la mateixa cabana a Pokhara i faríem exactament les mateixes coses que vam fer llavors. Seria una bogeria? A tu t'ho sembla? A mi no. Ets tu el que necessites planificar-ho tot. Jo me n'aniria així que em donessin l'alta i donaria les explicacions després i per telèfon. Potser sí que seria una mica boig. Ho veus? I saps què més faria ara mateix? Què? Esmorzar. Ja t'han portat l'esmorzar, no te'n recordes? Una torrada de pa de mollo no és esmorzar. Te'n recordes dels entrepans de truita que ens fotíem després d'estar tota la nit de festa? Allò sí que era esmorzar. Amall i julivert. Sí. Ei! Hola, bon dia. Què? Com et trobes? Bé. Sí? Sí. Ha passat la doctora ja? No, encara no. Que vens de treballar o tens torn de dia avui? Com? Però jo he deixat de treballar per poder estudiar, no te'n recordes? Esclar que sí.
No, vaig lenta, però... No, sí, t'he estat ajudant a estudiar, oi? Sí, home, sí, tant. Molt m'has ajudat. M'has ajudat a fer resums que ja no sabia com es feien. Vols que et vagi a buscar un entrepà de truita? Te'l menjaries de gust? Sí, però no te'l deixaran pujar. El portaré amagat sota la jaqueta. Vols? Bé, millor, no? Ara més ubicada. Qui sóc? Encara no m'ho ha perdonat. És que m'hauries d'haver vist la cara aquest matí quan he passat a veure-la. Qui és vostè? I com pot ser que hagi perdut la memòria? Bueno, a vegades quan et donen un cop al cap, doncs el cervell triga una mica a reiniciar-se, però tu t'han fet proves, estàs bé, per tant, no passa res. Així que tu i jo som amigues. Mare... M'estàs prenent el pèl? Mira quina cara fa. Ai, que dolent. No ho he pogut evitar. Ja hi vaig jo. Sé perfectament qui ets. I què som. Hola. Hola. Només venia a veure com estaves. Doncs molt millor. Recuperada. Gràcies. Disculpa, sóc el Vicenç. Em sembla que no ens coneixem. Només de vista. Ah, sí? Sóc la Paz, la que li va regalar la màquina del millón. Ah, esclar. La periodista. Pare, et sembla si anem a dinar, tu i jo, perquè la mare necessita descansar una miqueta i... És la meva parella. Parella de què? El Millón s'hi juga en parelles? Ah, primera notícia. La meva parella sentimental. Som nòvies. Vas estudiant i jo vinc a emprenyar-te. No pateixis, ja em va bé fer una pausa perquè... Em porto mitja hora estudiant, després tinc el cap com un timbal. Què, vols un cafè? No, gràcies, un got d'aigua, sisplau. He tingut insomni i ja me n'he pres 3 tasses. No em puc treure del cap això de la teva mare. No puc, no me'n passo. Però què és el que no te'n passes? Que estigui amb algú o que aquest algú sigui una dona? No, sí. A mi també em costa acceptar-ho, sí. De debò creus que s'ha enamorat? Tu no? És ta mare. És capaç d'haver muntat tot aquest sidral només per fotre'm. Ella sempre l'ha de fer més grossa. No pot ser, home, que hagi muntat tot això per fotre. Seria massa fort, no. I llavors què? Què vol dir? Si s'ha enamorat d'una dona, què vol dir? Que tot el que van viure junts era una mentida? No té per què. No seria el primer cas. La gent de la nostra quinta ens fèiem els moderns, però no érem tant. Però no pot ser si ens ho passàvem d'allò més bé al llit. Bueno, no cal que m'expliquis els detalls. Que... Potser fingia, però et juro que no ho semblava. Que passat sou, que no vull saber res jo de la vostra vida sexual, home, doncs... Doncs et fots igual que m'he de fotre jo. Ja veuràs quan la gent sàpiga el que ha passat. Els farta riure que es faran a costa meva. Mira, pare, jo entenc que per tu sigui molt fort, per mi també ha sigut una sorpresa, però jo ho he d'acceptar i el temps ja ens ajudarà a assimilar-ho millor, ja està. Esclar, i l'aplaudirem, perquè és el que està de moda ara. Molt bé, Joana, ets una transgressora. Pots fer el que et doni la gana encara que sigui una bestiesa monumental. No em miris amb aquesta cara. Potser sóc un carca, i què? M'és totalment indiferent. Penso el que penso, i ta mare està com un llum. Però tu la defenses com sempre, ja ho veig. No és qüestió de bàndols, això, però tu has d'entendre que jo sóc el seu fill, tu ets el seu exmarit i ho veiem d'una manera diferent, és normal. Sí, esclar. Escolta, és molt normal totes les preguntes que t'estàs fent. Jo em faria les mateixes, però jo no tinc les respostes. Les respostes només les té la mare. Veu. Trigaves. No m'ho retreguis.
Em sembla que tinc dret a tenir una conversa amb tu. No t'ho retrec. Només dic que t'esperava. Estem divorciats. I sé que no hauries de donar-me cap explicació. Però estàs amb una dona. I això ho canvia tot. Em sap greu que no hagis sigut honest amb mi. Què volies, que et fes un informe per escrit? Si t'agradaven les dones, em sembla que m'ho hauries pogut dir molt abans. Què he de creure, jo, ara? Que tot el que vam viure és comèdia? Per començar, la primera sorpresa per haver-me enamorat de la Paz sóc jo. I sobre si m'agradaven les dones o no m'agradaven, no ho sé. I no penso perdre ni un minut per descobrir-ho. Com pot ser que no ho sabessis? Estava amb tu. Estava enamorada de tu. No anava pel carrer mirant senyores. Ni senyors, tampoc. Això ho dius per treure-te'm de sobre. Mira, no esperava que em felicitessis. Però no et penso aguantar fent el ploricó i imaginant el que no és. El nostre matrimoni va ser real. O no te'n recordes del que va passar ahir mateix? Vaig tornar a ser feliç pensant que érem parella. Hem tingut anys bons. Ens han passat desgràcies. Però hem estat junts, ens hem estimat, coi. Molt. Fins que tu ho vas espatllar. I tot se'n va anar a la merda. Si no fos per això, saps que encara estaríem casats. No toquis més els collons. Vicenç.